Bon dia, com estàu, classe de quart? I els altres? Tot bé? Bueno, avui vos faig el vídeo des de la meva cuina, d'acord? Perquè com vosaltres sabeu, jo m'havia de mudar ara a final de mes. Bueno, recordeu que us vaig dir, jo visc en esport i me mud d'un pis a una casa. Pues no, amb aquesta situació de moment no me puc mudar, però bueno, hem de pensar que la salut és el primer i el més important és cuidar-nos nosaltres i cuidar els altres, així que ja me mudaré. Per això vos he dit, perquè seguireu veient el pis de fons. Mireu, xicos, ahir vos vaig pujar un vídeo explicant els nombres decimals, val? Aquest tema és on l'havíem començat nosaltres i quasi ja l'havíem acabat, on en recordeu? Que vam estar explicant les parts, vam estar explicant les unitats, les dècimes, centèsimes, vam fer el taller de la plastilina, vam fer el treball que ja ens va agafar aquí enmig de la quarantena. I de bé, jo vos he posat un vídeo, és un poc llarg, però riureu perquè té un parell de sorpreses. I de bé, teniu aquest vídeo que diu, de títol té dia 10 nombres decimals, és a dir, molt fàcil de cercar. I bé, sobretot de cara a la setmana que ve serà molt important que el veieu, val? Jo l'he deixat allà publicat i el que vos he dit. Ànims, molta de força, espero que estigueu tots a casa, que no sortigueu, que vos renteu molt les mans amb aigua i sabó. I per cert, vull fer un petit incís. M'han encantat de veres les tornades que vos heu inventat de català. Han quedat superxules. Val? Estic esperant que algunes encara falten per enviar, però les que he rebut fins ara m'encanten. Així que enhorabona. I un petit missatge per les famílies. Gràcies de veres per la vostra col·laboració. Aquesta situació nova per tots i entre tots crec que estem aconseguint que sigui dins de la dificultat el més fàcil possible per famílies, nins, nines, mestres, per tots en general. Ja ho sabeu, com heu dit vosaltres, de tots depèn que en sortiguem tots. Així que molt d'ànims, molta força i vos envio un beso ben gros. Adeu!